Hola, em dic David Solans i la televisió és cultura. La televisió és cultura. La televisió no és cultura. La televisió és una caixa de tonta, però el que pot haver-hi dins sí que és cultura. Eres tu, fíjate tu. Què dius? Soy yo. A mi m'agradava molt l'Homo APM i amb un col·lega sempre fèiem d'Homo APM pel poble. Això ho fan a una televisió pública. No sabríem que acabaríem formant part de fons de pantalla, de mòbils, i seríem carpetes forrades amb aquesta foto. Crec que tenir referents a la televisió de màxim número de diversitats possibles està bé. El Molinete del Carlos Cuevas. No l'he vist a càmera lenta, no he tingut aquesta experiència. Suposo que la segona temporada la faran en 3D. ¿Es cierto que estáis tan unidos y os habéis tatuado todos lo mismo? ¿Qué es en tatuar? Y pone Ivo. Ivo, Ivo, Ivo. Abrazo colectivo. Ivo, Ivo, Ivo. Abrazo colectivo. Jo l'hagués fet més gran. Hi ha un lloc més visible. I amb un drac o algo així més representatiu. No hi ha cap llei escrita que digui que els tatuatges hagin de ser profuns. De fet, jo voto que quan més estúpids, millor. Jo tinc tatuatges. Help és aquí, que la gent pensa que és dels Beatles. Un dia ens vam quedar sense claus pel carrer de Tailàndia i vam començar a cridar help, help. Ara es poden borrar els tatuatges amb làser. El món està pensat per una operació en triunfo. El nuevo gobierno acaba de subir el salario mínimo interprofesional a 950 euros. Un desastre. Cuando uno tiene 10.000 trabajadores no son 50 euros más. ¿Usted ahora tiene su salario? Que sí. Más o menos, ¿entre qué y qué se mueve? Más de 5.000. Aquest és de clase baixa, ¿no? Solamente en zapatos, en mi casa hay más de 200. Sí que ve. Porque mis hijos juegan al fútbol, al pádel, esquían. Aquí parlem molt de les classes baixes i lo malament que ho passen. Però les classes altes... Tela, moltes coses, moltes activitats a fer, un estatus social que s'ha de mantenir, que és el pàdel, que és no sé què. La gent de classe alta té moltes lesions tontes per això. La gent de classe baixa és que no treballa suficient. És complicat anar vestit encara més hortera que el David Solans, com s'ha de veure. Però a més ja ho dic, t'animo a que et vesteixis hortera, a que et posis falda, a que vagis amb bolso, a que canvies la teva foto de perfil, que no ven gaire, i a que vagis a la peluqueria perquè vas fet un cristo. Segurament, després d'aquesta entrevista, em tatuaré APM per l'experiència que hem viscut i el marc aquest me'l puc emportar a casa.